L'any passat jo crec que no va arribar ni al 25% d'un Sant Jordi normal. Molt millor que l'any passat, evidentment, però no serà com un Sant Jordi normal, serà un Sant Jordi amb limitacions. Un Sant Jordi normal és molt complicat perquè bàsicament un Sant Jordi normal és tothom al carrer i la veritat és que això de moment encara no es contempla. Agafar un espai ampli, gran, i allí concentrar l'activitat això amb mesures. Una entrada i una sortida, sense aglomeracions, tot el tema del gel, tot el tema dels precintos, mascaretes. Llavors aquest any farem un Sant Jordi bàsicament per ajudar la gent que viu d'aquestes coses. Enguany salvem Sant Jordi com puguem, que crec que el salvarem bé, si no s'embolica la droga. A la parada de la Rambla no sabem com anirà ben bé. Molt complicat de calcular què és el que has de comprar en llibres per poder hi posar les parades. Enguany per mi que han agafat les novetats que no van poder sortir l'any passat i les han sumat enguany, hi ha moltíssimes novetats. Crec que inclús la gent ha tingut més temps que mai per estar sentat en una taula i que li vinguin aquestes idees per escriure el llibre. I jo el que aconsello és que la gent que pugui gaudeixi d'aquest petit plaer que és comprar un llibre o comprar una rosa i ho faci presencialment. Quan deixi d'haver pandèmia la gent tornarà al carrer. No, sí que és un canvi, però és un canvi esporàdic. Això, a la gent li agrada sortir al carrer, remenar i mirar. I la festa no és només la compra del llibre.